Girona va signar la Carta de Ciutats Educadores el 1990, amb els vots unànims del ple de l'Ajuntament. Ja des del minut zero, la nostra ciutat va tenir molt clar que aquest era el model que volíem per construir una Girona on les persones i la ciutat avancessin de la mà. Tots aquests anys hem treballat amb la consideració de l'educació com un procés que afecta tots els ciutadans i ciutadanes en qualsevol moment de la seva vida i en qualsevol lloc i circumstància. Tenim clar que el govern local és el més proper a la ciutadania i que a través de les nostres polítiques podem treballar més activament pels objectius de la Carta i en la tasca de construir una ciutat millor a través de l'educació. En el Dia Internacional de la Ciutat Educadora, Girona vol fer un acte de reconeixement a la seva ciutadania pels valors que porta a la ciutat educadora. Tots els ciutadans i les ciutadanes de la nostra ciutat han transmès al món de manera transversal i inequívoca que es poden defensar la democràcia i la llibertat posant per davant de qualsevol ideologia el respecte i el pacifisme. La nostra ciutadania és portadora d'uns valors que la Girona Educadora vol reconèixer com a propis i fer-ne bandera arreu del món.